Gràcies, Simona. En primer lloc, agrair de nou l'espai i agrair també al Miquel, que jo crec que també estarà bé que amb dues frases expliqui què és el Consorci d'Administració Oberta de Catalunya, perquè a vegades costa d'entendre, fins i tot jo a vegades se m'escapen algunes competències que teniu, perquè la qüestió que volem posar en valor és que coneixen molt el món local, de fet hi donen molts serveis, però també formen part de la Generalitat i per tant ens ajuden molt a traduir el que des del tercer sector podem demanar a cadascun dels actors, i el Miquel ho fa amb especial cura i amb un llenguatge que entenem que no és habitual, ni per part de l'administració ni per part de la gent que treballa en tecnologia. Per tant, crec que, com deia la Simona, hem d'aprofitar aquestes aliances. Com deia abans, una de les qüestions que nosaltres ens hem trobat que ens estan impedint avançar en aquesta interoperabilitat, d'una banda la protecció de dades, que la Simona ja ha resumit al final una miqueta com està la qüestió, però sobretot el tema dels llenguatges, dels estàndards i com s'han de comunicar i intercomunicar les administracions, en tot cas els diferents agents que volen canviar informació. Per tant, aquesta qüestió sobre els estàndards de llenguatge és una de les que vull situar en el Miquel, i després també quin coneixement té de l'estat del tercer sector en quant a digitalització. Estem treballant temes concrets com el chatbot que mencionàvem abans, però també ens acompanya a conèixer altres qüestions com l'índex de bretxa digital, que també he explicat, etc. I ha pogut constatar que hi ha molta diferència entre l'estat del sector públic, també de l'empresa privada, amb qui també tenen certa relació, i finalment amb el tercer sector. I a partir d'aquí que expliqui el que consideri. I una prova més que Miquel és guai és que és un usuari fidel de Transporta. Sí, doncs fem... R2, no? Sí, si vols fem... Miquel, R2? R2? Sí. R2? R2, sí. Soc des dels 18 anys, en tinc uns quants més, són més de 35 anys utilitzant Rodalies cada dia i per tant empatitzo amb tots els que esteu també patint els problemes. Aleshores, però en tot cas jo ara vinc amb un càrrec institucional per parlar de les meves misèries personals. Com ha dit molt bé el Gerard, jo soc el director de l'Administració Oberta de Catalunya. Això és un consorci que es va crear fa 20 i pico d'anys amb una visió política de futur molt potent, amb la qual venia a dir que per transformar digitalment les administracions públiques no es podia fer sol, sinó que havíem de treballar plegats i sobretot construir infraestructures i serveis digitals comuns. Segurament no coneixeu massa qui som l'Administració Oberta de Catalunya, però jo us puc dir que en la gran majoria de tràmits o actuacions que feu amb l'administració pública sempre estem nosaltres al darrere. Nosaltres estem fent 3 milions d'operacions de negoci, d'actuacions de tramitació al dia. 3 milions al dia de tots vosaltres, de tots els ciutadans, però també de la pròpia administració pública, etc. Oferim serveis de tramitació, serveis de govern obert, serveis d'identificació digital, com l'IDCAT certificat o l'IDCAT mòbil, serveis d'interoperabilitat, d'intercanvi de dades entre administracions. Ara estem construint el que és una plataforma de dades, un espai de dades per tot el món local, i per tant estem presents segur amb la vostra vida, per bé o a vegades per no també. I la motivació d'aquesta creació d'aquest consorci va ser perquè a Catalunya tenim, que la gent no ho coneix massa, 2.250 organismes públics. 2.250. Tenim 247 ajuntaments, 42 consells comarcals, 4 diputacions, la Generalitat amb 203 ens dependents, i tot i així, després de tot això, encara tenim 1.000 organismes més, petits, empreses públiques, mancomunitats, etc., entitats de gestió, i la nostra gran raó de ser és que cadascú no reinventi la roda en l'àmbit de prestar serveis digitals a la ciutadania. I el nostre propòsit és aconseguir que un ciutadà es relacioni amb qualsevol administració pública de Catalunya i obtingui uns serveis digitals de qualitat. Aquest és el nostre objectiu. Dit tot això, si voleu podem començar amb el tema de preguntes. Jo començaria, en tot cas, una primera reflexió que ha dit molt bé la Simona. Per cert, els que estem dintre l'administració i tenim compromís o vocació de servei públic patim molt quan l'administració no funciona bé, i és molt sovint. Som els primers interessats en canviar-ho. Hi ha tot dintre l'administració, com a totes les organitzacions, també el sector privat. Som els primers, i ho dic perquè jo participo en diverses associacions o entitats fora de l'administració per intentar aconseguir que es reformi. I ara tenim una finestra d'oportunitat amb el govern actual que ha posat això sobre la taula. Es tracta que això es concreti i es desenvolupi. Ara bé, és molt important no només que hi hagi la voluntat política del govern actual, que hi hagi idees que fa molts anys que les tenim i estan documentades per moltes, diguéssim, estudis d'entitats socials, però també per escoles de negoci, que hi hagi una societat civil molt forta.
perquè sigui molt exigent amb la visió ciutadana. I en aquest sentit, aquí entenc que aquí tenim una bona representació, però en tot cas la Simona és un dels representants més destacats i més actius que tenim a Catalunya i això és un valor immens que tenim. Però teniu força i l'heu de fer valdre a l'hora d'aplicar aquestes reformes que són tan necessàries, perquè reformar l'administració costa, com veiem, moltíssim i es necessita que tots remem en la mateixa direcció si volem assolir canvis substancials i no quedar-nos en petites coses. Això a nivell general. Respecte a, també he comentat una altra cosa molt interessant la Simona. Tenim un reglament general de protecció de dades europeu que tots coneixeu i que tots hem d'aplicar, que és excel·lent. Quan viatges pel món, jo tinc la sort que em conviden a nivell internacional, tant als Estats Units com a Àsia o per suposat aquí a Europa, és un referent. És un referent. És un molt bon reglament per defensar els drets individuals de les persones. És un pèssim reglament per utilitzar les dades que té l'administració pública o de la societat pel bé comú, per projectes d'interès general. Insisteixo, és un excel·lent reglament amb una vessant. No és un pèssim reglament, tal com està definit, perquè quan el tercer sector, la taula de tercer demana, escolta que vull dades, i vull dades de detall, no estadístiques, que aquestes sí que les podem fer, sinó de detall, anonimitzades però al màxim nivell de detall, perquè si vull fer determinats anàlisis necessito el màxim nivell de detall que té l'administració. Li tenim que dir quin és el procés, que ara el discutirem, i el que passa és que és tan complicat que no succeeix. Aleshores, el que havia d'arreglar aquesta mancança, perquè això ja fa temps que està detectat, i per cert, a Catalunya, les persones que jo conec que aixequen més la veu amb aquest tema són el Màrius Boada, que és el responsable de dades de l'Ajuntament de Barcelona, ho dic perquè aquí tenim alguns excompanys de l'Ajuntament, com jo mateix. Crec que això no ha sigut prou conscient de que el model que tenim ara de gestió de les dades en valor públic és molt dolent. Aleshores, la Unió Europea va aprovar una cosa que es diu Data Act i Data Governance Act amb la idea de resoldre aquesta mancança. Aleshores, personalment què crec? Que tots ens hem fixat amb el reglament d'intel·ligència artificial, que era el més cridaner, i aquí hi ha hagut molts debats i moltes pressions. Personalment crec que ens l'han colada amb el tema del Data Act i la Data Governance Act. I ara entrarem en detalls al per què. Tenim un Data Act i un Data Governance Act que donen molt poquetes eines al sector públic per aconseguir aquestes dades que estan disperses, ara entrarem en detall, per fer projectes que són d'interès social. I a partir d'aquí, doncs, Gerard, si vols, anem comentant o entrant en detalls amb el que tu consideris. Parlàvem del tema del llenguatge, dels estàndards, de si és un pas previ requisit abans de començar a interoperar, doncs que comencem a parlar els mateixos idiomes, els mateixos llenguatges, entre l'administració i el tercer sector en el nostre cas. Primer de tot, al sector públic interoperem dades entre nosaltres moltíssim. Moltíssim. L'OC, que tenim, som el node d'interoperabilitat que interrelaciona totes les administracions catalanes, tant locals com de la Generalitat, i estem connectats amb el node de l'Estat i intercanviem 75 milions de documents o conjunts de dades a l'any. Nosaltres ja hem fet moltíssima feina. Que en queda molt per fer? Sí, perquè cada vegada que aneu a fer determinats tràmits encara algú us demana el volant del padró, però està incomplint lleis. O encara algú us demana portar la declaració d'Hisenda dels ingressos, però està incomplint normatives. Encara hi ha residus, però el gruix hem aconseguit resoldre-ho. I aquí hi ha una normativa que ens facilita aquest intercanvi de dades dintre del sector públic. El problema greu és quan aquestes dades les volem intercanviar d'altres formes, per exemple amb el sector privat o amb el tercer sector. No ens ho permet la normativa actual. No ens ho permet i no s'ha habilitat els mecanismes àgils. Des de l'OC no podem, tal com estem nosaltres constituïts amb els nostres estatuts i amb les lleis. Una altra cosa és que quan intercanviem dades, quan parlo de 75 milions de dades, estem parlant que un ciutadà demana una ajuda a menjador, per exemple, a un ajuntament, i aquest ajuntament, aquest Consell Comarcal, ha de validar tot un conjunt de requisits. Ingressos, empadronament, discapacitat, família nombrosa, tot un llistat. Per aquell procediment específic es fa la consulta de dades a tots els organismes, ja siguin locals, de la Generalitat o de l'Estat. Però no és un intercanvi de tota la base de dades. No sé si m'explico, El que intercanviem les dades específiques per una persona en l'àmbit d'un procediment concret i normalment, perquè l'ha demanat, la sol·licitud és
és d'aquest Ajuntament. Aquest és l'escenari que funciona. Ara bé, hi ha altres escenaris que són d'interès per tots vosaltres que no estan ben resolts. I en tot cas, la Generalitat pot afavorir que almenys dintre del tercer sector, o sigui, perquè clar, l'esforç que es demana al tercer sector, a part que ja fan una feina complexa, que substitueix la institució en part, en moltes funcions, que puguin almenys tenir auxilis o plataformes o sistemes perquè li ajudin a fer una millor integració de les dades. A banda dels ajuts o subvencions que pugui rebre el tercer sector, si vols tenir accés a les dades detallades per poder fer millor la vostra actuació, podem parlar, no sé, Banc d'Aliments, per dir alguna cosa, per fer una referència d'una entitat amb la qual hem col·laborat en alguns temes. Doncs les dades estadístiques sí que li podem donar, si vol dades detallades. Quan dic dades detallades, el màxim nivell de detall, el que ja el registren, que hi ha tot anonimitzades, traient les dades personals, aquí ja no li podem cedir des de l'OC. I si les vol amb dades personals, doncs encara menys. Podeu rebre, o sigui, vull dir, les podeu rebre, o sigui, per exemple, menjadors socials, us fan un bolcat anonimitzat de la informació? No. Els ajuts socials, els ajuts de menjador, vols dir, perdó? Sí. Els ajuts de menjador, menjador social. Que no hi ha un bolcatge, que el tercer sector no té canals per fer ni tan sol un bolcatge a l'administració. Clar, això ja són coses específiques. Nosaltres ens dediquem, i insisteixo, el que són serveis comuns a les diferents administracions. Per exemple, el que estàs comentant és un cas d'ús molt concret amb el Departament de Serveis Socials, que no sé com es pot articular, però en tot cas, si una entitat social recopila dades personals d'un ciutadà i la vol traslladar a l'administració, requereix que el ciutadà hagi donat el seu consentiment explícit a fer aquest traspàs de dades. Això és el que diu el Reglament General de Protecció de Dades. La protecció de dades anonimitzada. Per exemple, tinc 3.000 nens de menys de 3 anys, de menys de 2 anys, que... Dades estadístiques, no hi ha cap problema en compartir-les quan hi ha dades estadístiques que estan agregades i per tant el que et diu és una informació que està bé a nivell de fer informes, però a nivell de gestió normalment el que es demana és un nivell de detall que vols molt baix, que ha d'haver-hi... El problema de les dades anonimitzades és que hi ha el risc de que tu aquestes dades o combinades amb altres dades anonimitzades, si les creues, puguis acabar identificant algunes persones. Però hi ha tècniques per solventar-ho. Però, si voleu, podem parlar de coses concretes que us interessen. Jo us puc posar algun exemple que ens hem trobat a l'OC. Nosaltres gestionem un sistema d'informació local per 92 àrees bàsiques de serveis socials de Catalunya, n'hi ha 104 o 105, que engloben 800 municipis, i tenim totes les dades en aquest sistema d'informació social, perquè ens ho han encarregat els ajuntaments. Les dades, el responsable de les dades és l'Ajuntament, els ajuntaments i els consells comarcals, i ens han encarregat la gestió d'aquest sistema d'informació. I l'utilitzen uns 6.000 professionals socials de tots aquests ajuntaments. Aleshores ens ve alguna empresa que està fent algun treball de recerca de l'àmbit social i ens diu, escolta, jo vull accedir a les dades d'aquest sistema d'informació social que es diu Hèstia, perquè estic fent un determinat anàlisi. Dic, bueno, estadístiques, cap problema, de fet les tenim publicades en dades obertes. No, és que jo el vull anonimitzat però al màxim nivell de detall perquè m'agradaria poder creuar, hi ha unes tècniques en què les dades es poden creuar d'unes fonts i d'unes altres, i això és molt més ric a nivell de resultats, i tot i que estiguin anonimitzades es poden creuar si s'utilitza el mateix mecanisme d'anonimització les diferents bases de dades. Jo, per donar aquest nivell de detall, la normativa actual em diu jo t'ho puc fer si tinc l'autorització explícita de cadascun d'aquests 800 ajuntaments que són els responsables de les dades. Lògicament, aquesta empresa diu jo tramitar 800 autoritzacions, una a una, picant porta a cada ajuntament, que facin tota la tramitació administrativa que suposa aconseguir aquesta autorització, és una feina immensa i no s'acaba fent. I aquest seria un cas en què, malauradament, que hi hagi voluntat de col·laborar, el marc normatiu que tenim ara, que és el que dic jo que ens està encursetant excessivament, doncs no ens permet fer aquest traspàs de dades. Hi hauria més exemples, si voleu, us podríem comentar altres exemples que jo crec que són de molt interès. Un altre exemple és que fins i tot les dades que tenim al Consorci OC, que tenim moltes, perquè oferim molts serveis, oferim un 30 i pico serveis diferents, nosaltres aquestes dades que tenim, que ens encarreguen diferents administracions,
no podem a nivell anonimitzat creuar-les entre elles si no tenim el permís explícit de les institucions. Hi ha algunes institucions que són els responsables de les dades, tot això els és molt de nou i els genera pors, els genera recels i s'ho pensen molt i a més s'han de signar convenis per permetre-ho, que són mesos de feina, total, que tot s'endarrereix molt. O un altre cas que també podríem comentar és el tema de dir, clar, quan parlem de dades de valor públic, la gent pot pensar que són les dades de la pròpia administració. Per exemple, el padró municipal d'habitants, són dades de valor públic claríssimament, la gent que està empadronada. Les dades d'Hisenda, els nivells d'ingressos, les dades que pot tenir la base de dades de discapacitats, les persones que tenen alguna problemàtica concreta. Tots aquests són bases de dades d'interès públic, però també és d'interès públic, són dades de valor públic, tota la informació que pot tenir Google Maps, de la mobilitat de tot Catalunya o de la ciutat de Barcelona. Qui té la millor informació sobre la mobilitat i fins i tot diria el transport públic a casa nostra? La creieu que la té el Servei Català de Trànsit o la té l'Ajuntament de Barcelona o l'Àrea Metropolitana de Barcelona o la Direcció General de Trànsit? La té Google Maps. Té informació al dia de tots nosaltres que ens connectem a Google Maps, li estem compartint i té una mostra qualitativa molt potent. Per posar un exemple de la potència que té, abans quan teníem autopistes, vas al Centre de Control d'Autopistes de Catalunya i tenen com 300 sensors a totes les autopistes, a Abertis era el centre de control, Abertis tenia el centre de control, tenia una pila de pantalles, ho dic perquè vam poder anar a un Smart City Expo d'aquests, i n'hi ha una que era molt més gran que la resta. I diu, no, tinc aquí moltes pantalles de 300 sensors. Aquesta més gran què és? És Google Maps. Dius, clar, aquí no hi ha 300 sensors, aquí n'hi ha potser 30.000 o 50.000 a tot Catalunya que t'estan donant informació en temps real del que està passant. Aleshores, hi ha una part de la informació de valor públic que està al sector privat. Aleshores, dius, home, aquesta informació que ha estat generada per els propis ciutadans quan han connectat el seu mòbil voluntàriament, no hauria d'haver-hi un mecanisme que els ciutadans diguin, escolta, jo vull que aquestes dades les tingui Google, que no les sabeu, però que les comparteixis amb l'administració per projectes d'interès comú, de forma anonimitzada però d'interès comú. Doncs això a dia d'avui no existeix, no està fet, no tenen cap obligació ni el Google Maps, quan parlo de Google Maps, puc parlar de Google Maps, puc parlar de Waze, però també podria parlar de la informació de salut que recullen les pulseres que molts de nosaltres portem. Qui té la millor informació de salut? El meu metge que el veig una vegada a l'any o un sensor que em mesura 24/7 tot el dia? Tenim accés a la informació d'aquestes plataformes d'Apples o Samsungs o Garmins o el que sigui en el sector públic, d'alguna forma, i no dic que hagi de ser gratis. Jo accepto que si els ha suposat un cost de generació d'aquelles dades, una mena, com diem, preu públic a l'administració, hi hagi un cost, però que ara mateix el model que hi ha és que si volem accedir de les dades de mobilitat hem de fer unes negociacions molt complexes, no tenen per què donar-te-les, a més és molt costós, molt car, a la pràctica jo no conec cap administració pública, almenys a l'Estat, que tingui accés a les dades de Google Maps, ni conec cap administració que tingui accés a les dades de salut d'aquestes pulseres. Sí que hi ha un altre àmbit, per exemple, per acabar aquesta part d'exemple, és una altra dada molt interessant, el turisme. Ja tenim ciutats molt turístiques, hi ha un cas molt concret de Sitges, no és l'únic, però n'hi ha uns quants de Sitges que diu, escolta, jo vull saber quants visitants venen, d'on venen, quant temps estan, quins llocs visiten, etc. Qui té la millor informació dels turistes? L'encastador que ha contractat l'Ajuntament que va fent palitos al carrer del Pecat d'això, o la té les operadores de telecomunicacions que tenen tota aquesta informació traçada en base als dispositius mòbils? El que va fer l'Ajuntament de Sitges és un projecte que va comprar aquestes dades a una operadora i va extreure unes conclusions molt interessants per planificar. De nou, aconseguir accés a aquestes dades de valor públic era negociar una administració en cada operador, pagar uns preus que acaben, si ho mires amb el conjunt, són molt elevats, hi ha un model que és molt ineficient. Això és el que esperàvem, que la Data Act i Data Governance Act hagués donat. Si ens pots explicar perquè això esperàvem i què ha passat? Si es pots explicar una mica. La Data Act, jo no soc un expert, tampoc perquè no tinc temps de mirar totes les normatives. Jo soc molt a la part, diguéssim, de l'aplicació pràctica d'oferir-vos serveis, però la qüestió és que aquesta data, el que demanàvem o el que esperàvem alguns, és dir,
que el sector públic pogués accedir fàcilment a totes les dades de valor públic pagant un cost, el cost de generació d'aquestes dades, i ho poguessin fer d'una forma molt àgil i molt flexible. No tenim que signar centenars, per no dir milers, d'acords i de convenis que després ho fan impracticable. No tenim que negociar amb cada operadora preus abusius. Això no ho ha fet. Què ha fet en aquest àmbit? Bueno, ha creat un concepte que és molt interessant des del punt de vista tecnològic, que és el concepte d'espai de dades. Molt interessant pels tecnòlegs i pels experts d'això, que és bàsicament anem a crear entorns en què creem un mercat de dades on totes les empreses voluntàriament es podran apuntar i totes les empreses que vulguin podran compartir més o menys dades i cobrar o no per aquestes dades. I ara estem invertint molts milions d'euros, tant des de la Comunitat Europea com des de l'Estat, per construir aquesta infraestructura d'espai de dades, ens està costant una cara, perquè a veure si genera el mercat de dades. Nosaltres estem col·laborant en alguna d'aquestes iniciatives amb una perspectiva que això estarà madur potser d'aquí 5 anys sent molt optimista, amb el cas més pessimista és que això no funcionarà mai, i amb el voluntarisme, quan estàvem parlant de drets dels ciutadans, de garanties, d'igualtat d'oportunitats, totes aquestes coses no es fa amb voluntarisme ni es fa diguéssim, que sigui discrecional participar o no. Si són dades generades per la ciutadania, aquestes dades, amb el consentiment potser del ciutadà en algun moment, una vegada, han d'estar a disposició de projectes d'interès general. Però una part ho fa, no? La Governance Act i el Data Act, per una part, el gran conglomerat de... O sigui, que Google ja no et pot xantatgejar amb aquesta negociació. Això segurament tu coneixes millor. Jo conec l'aplicació, jo ho dic perquè les normatives a mi aquestes em costen molt. Jo conec l'aplicació pràctica. No conec cap administració a l'Estat que tingui les dades de Google per temes de mobilitat. No en conec cap. O sigui, en teoria... Aquí hi ha gent que també hi entén, vull dir que si algú dic alguna cosa que a Google no, les operadores sí, t'ofereixen i un preu, diguéssim, que bueno, no és barat. Xavi Creus, estic a punt d'interpel·lar-te, vull dir una cosa, que en teoria aquesta legislació posen unes obligacions a les grans privats que generen dates de fer uns volcats, però amb molta... El que passa en la legislació europea és que aconseguim empenyar la cosa bona, que es faci, i a l'últim moment moltíssims lobbies diuen, amb l'excepció de... aconsegueixen fer aquest passejat absurd, etc. Jo crec que el Xavi Creus s'està barallant justament amb aquest nou marc i qui ens pot donar informació a aquest respecte. Xavi, vols venir? O donem el micro? Gràcies. Molt interessant, Miquel, esteu fent una feina admirable, però jo crec que hi ha un gran oblidat, que és el ciutadà. I tu ho has dit ara, si un ciutadà li dona a la Generalitat accés a les seves dades de Google, de les polseres, del que sigui, no hi ha cap problema. I crec que tot el sistema espai de dades està dissenyat a partir del opt-out. És a dir, primer s'intercanvien les dades i si un ciutadà no està d'acord ha d'expressament dir que surt d'aquí. En el cas català, jo crec que també en el cas europeu, em sembla que tindríem que dissenyar un nou pacte social sobre les dades. I en aquest sentit, consultar el ciutadà, perquè jo crec que són molts els ciutadans que per resoldre els problemes de Rodalies ara mateix cediríem les nostres dades durant 2 anys perquè poguéssiu treballar. O són molts els ciutadans els que per resoldre temes de soroll donaríem les nostres dades dels sensors que tenim a la finestra mesurant el soroll. Llavors em sembla que a l'europea, és a dir, no ho resoldrem entre el públic i el privat, sinó que els ciutadans tenim un rol actiu i no només com mira la Unió Europea, que mira la sobirania digital de cadascú o el software obert per tothom, els que fan el canvi social són col·lectius. Col·lectius com hem vist els de Transporta'm o com d'altres. I entenc que per l'administració potser és difícil, però crec que o doneu força col·lectius, integreu els ciutadans en l'equació, o si no, no hi ha sortida. Un moment perquè t'hem interpel·lat.
Jo soc el Javi Creus, soc el fundador d'Ideas for Change i un dels copromotors de Saluscop. Saluscop la van crear el 2017 i és una cooperativa ciutadana de dades per a la recerca en salut. De manera que els ciutadans apleguem les nostres dades i nosaltres escollim per quins projectes de recerca i en quines condicions compartim les nostres dades. Ara et deixo, Sí, no només, bueno, Saluscop, que és la iniciativa més innovadora que tenim, jo crec que a Catalunya en aquest sentit. Jo el que estic dient, estem totalment alineats, el que tinc és que hauria de ser una obligació per a aquestes empreses que estan gestionant aquestes dades en valor públic, oferir l'opció de compartir les dades, dir-ho una sola vegada, comparteixo les dades amb iniciatives de bé comú, que pot ser el salus.cop o pot ser a l'administració. I jo, almenys l'aplicació pràctica, ho dic perquè aquí en les normatives no els conec suficientment, això no existeix. Els espais de dades és un concepte molt potent, però no existeix a la pràctica, no existeix. Existeix un centre de mobilitat a Europa. Hi ha diverses iniciatives, ho dic perquè fa una setmana hi havia una reunió de l'IDOSCAT, que és el nostre centre de recerca d'I+D de sector públic, que parlava de totes aquestes coses, no existeixen a la realitat. I jo veig que tenen un procés de maduració que serà llarg. No sé, també se m'escapa, jo no soc jurista, fins a quin punt en algun moment es podria plantejar algun tema de legislació, o estatal o autonòmica, que aprofundís en algun d'aquests elements. Amb el consentiment... I amb el Data Act i Data Governance Act tenim espai per poder imposar a grans col·lectors de data la posada a disposició. La qüestió és que hem d'aconseguir que això succeeixi. Us animo molt a que ho diu així, que jo no ho he interpretat. La realitat no és aquesta. Sí, la realitat no és aquesta. Hem oferit projectes de dades a tots els ajuntaments de Catalunya i aquestes dades ens interessen i aquesta via, diguéssim, no ha sorgit mai. Jo volia preguntar-te una cosa, Miquel. Jo soc coneixedor de l'AOC, al final jo a la feina ens ha tocat integrar amb GICAR, ens ha tocat integrar amb diverses eines que... Generalitat, això és Generalitat. Sí. Però mira, jo arribo a casa també i parlo una mica del tercer sector i la meva companya també, àmbit local en aquest cas, i fa servir l'ESTIA i estem cansats d'alguna manera de parlar de totes les dificultats que es troba per quan s'han de... l'ajut de l'ingrés mínim vital, que aquí és la renta garantida, de la quantitat de dades que s'han de demanar no només a la Generalitat, sinó que s'han de demanar al govern central, i estem parlant de grans mercats de dades cap en fora, a Europa, etc., però hi ha coses que són molt més bàsiques, diguéssim, que com la renda garantida o altres ajuts, i que no hi ha hagut aquesta voluntat d'alguna manera, o no existeix de moment, que sapiguem, la voluntat de compartir dades dintre de l'administració d'alguna manera que ens afecta directament. Aleshores, la meva pregunta és com que ens estem fixant tant en donar i en rebre dades de mercats, enteneu-nos, internacional, lliures, regulats, però dintre de casa, per parlar així, no es veu cap projecte que realment ens serveixi per integrar aquestes dades i facilitar la feina de tota aquesta gent, treballadors i treballadores socials, que al seu dia a dia han d'atendre múltiples casos que al final moltes vegades, a més, acaben tenint el DNI a la mà de l'altra persona i tramitant coses com si fossin el mateix ciutadà quan realment estan suplantant identitats. Dintre de l'administració no tenim cap excusa per no intercanviar dades. No tenim cap excusa. Si qui no ho fa està incomplint una llei o diverses, hi ha una del 2015, una del 2007, que diuen que no podem demanar dades al ciutadà que ja té l'administració. És veritat que no hi ha cap penalització i per tant l'únic que funciona en aquest cas és pressió social diversa i perquè surti retratada aquella administració que no està complint amb aquesta normativa. És cert que amb el nou govern aquest tema és una de les prioritats que està intentant marcar. Es fan 75 milions d'intercanvis entre administracions, però hi ha bosses, serveis molt importants, com has dit, l'ingrés mínim vital o la renda garantida, que tenen gran impacte, que són molt ineficients. Però això és degut a problemes de gestió específics d'aquell ajut, no perquè no hi hagi la tecnologia per permetre la interoperabilitat dintre del sector públic.
Per tant, el que hem d'insistir o ser molt exigents en els serveis que no compleixen amb aquestes obligacions, doncs retratar-los. Però sí que hi ha molt intercanvi de dades. Amb la Generalitat hi ha departaments que ja, diguéssim, té una activitat molt important. L'Ajuntament de Barcelona també és un altre gran consumidor de serveis de dades. I és veritat que hi ha algunes administracions capdavanteres. Per exemple, un dels projectes que estem impulsant des de l'OC, a base de l'experiència d'uns quants ajuntaments, és fer el que diem l'esborrat d'un ajut social, esborrany. Què vol dir un esborrany de l'ajut? Doncs el mateix que fem amb l'esborrany de la declaració de renta. És a dir, si tu ja ho has demanat un any anterior, tu la següent vegada no has d'omplenar un formulari complex de 4 o 5 pàgines, perquè els ajuts socials són sempre molt complicats, perquè es demanen moltes coses, sinó simplement dir, escolta, la meva situació no ha canviat. I un botonet dir, torno a demanar l'ajut amb totes les dades l'any anterior. Això, que conceptualment és molt simple, dintre de l'administració és un canvi de paradigma, de forma de treballar, que hem d'estar molt ben endreçats, però això resol més del 50%, per exemple, de les ajudes menjador, que es demanen cada any i cada any es fan. I tenim una colla d'ajuntaments que amb això ens han demostrat que és fàcil i viable. S'està fent amb la renta, per què no es fa amb els ajuts socials? I aquí és on insisteixo amb el vostre rol. Amb la declaració de renta fa més de 20 anys que estem fent l'esborrany de la renta. Més de 20 anys. Va ser un cas d'innovació en el seu moment per part de l'Agència Tributària de l'Estat. Com és que 20 anys més tard aquest esborrany, no per cobrar, sinó per ajudar, no l'hem aconseguit desplegar els principals ajuts socials, com deies abans, renda garantida, ingrés mínim vital, ajut menjador, ajut de transport escolar, etc. Doncs aquí hem de fer un exercici d'autocrítica. Recollim dues preguntes i després fem una pausa. Recuperant una mica. Ai, perdona, t'he tancat el micro. Recuperant el que comentaven aquest matí de l'efecte invers, quin efecte invers pot tenir també això que proposes? És a dir, aquest borrador que suposadament ha de ser per proposar-nos, per dir-nos els drets que tenim, Sí. per tenir serveis socials, prestacions, fins a quin punt també pot servir com per l'efecte contrari. És a dir, vigilància o estigmatitzar-te o tenir ja més coneixement de les persones vulnerables, creuant-li totes les dades i tenint per molta privacitat que diem, vull dir, si en el fons la declaració de la renta és una persona. I l'esborrany de renta el que estic dient és que... Vull dir, l'esborrany de renta no està anonimitzat. L'esborrany de renta sabem que és per un... No sé si m'he explicat bé, l'esborrany de l'ajut menjador que ha implantat Sant Cugat o Terrassa, Mataró, Barcelona no té l'esborrany de l'ajut menjador, però tenim un altre ajut durant la pandèmia. El que et fa és a la persona concreta beneficiària o sol·licitant d'aquell ajut, que ho va demanar l'any anterior, se l'informa que doncs hi ha una nova convocatòria d'aquell ajut i se li diu, escolta, si la teva situació personal, econòmica no ha canviat substancialment, apreta aquest botonet i ja has tramitat l'ajuda. És el més fàcil o el més àgil. Aleshores, jo crec que aquest risc que estàs comentant, en tots aquests casos, diguéssim, de serveis en què hi ha processos complexes, nosaltres fem anàlisi de riscos, és a dir, quins potencials riscos hi ha i com els podem minimitzar. En aquest cas, el que voldria dir-te, fent una anàlisi molt per sobre, les dades que està compartint l'administració amb aquell ciutadà que és un potencial beneficiari d'un ajut ja les tenim. Per tant, i la informació, la comunicació només es fa en aquella persona concreta, en el seu correu electrònic, en el seu telèfon mòbil específic. Jo aquí no sé veure cap risc a priori, però tot s'ha d'analitzar. No, el tercer sector no les té, i jo he dit, això el que he comentat, jo el que vinc a dir és que quan compartim aquestes dades amb una entitat social, el tercer sector o amb empreses privades, tot es complica molt, i dic que això era molt difícil, però dintre de l'administració sí que està regulat, està permès, està ben consolidat, que podem intercanviar dades perquè aquest ciutadà que va demanar l'ajut un any diu, escolta, si no ha canviat les meves dades, jo no tinc que presentar-te res de nou. El que fa l'administració és que fa la sol·licitud de l'any anterior, verifica, vol dir que consulta les diferents administracions que el nivell d'ingressos està bé, que està empadronat, el que sigui, verifica i, diguéssim, i a partir d'aquí se li concedeix l'ajut. Però és un procés molt més àgil que incrementa substancialment el nombre de persones
que gaudeixen de l'ajut, que ja sabeu que amb aquests ajuts bàsics, amb l'informe que va fer la taula del tercer sector, és un percentatge molt elevat. Es parla de gairebé el 50% de les persones que tenen dret a ajuts de serveis socials bàsics no els obtenen per la que no s'assabenten, per la complexitat administrativa, etc. És tan fàcil enviar un correu. He dit que era fàcil conceptualment i he dit que era complexa internament dins la pròpia administració. I aleshores des de l'OOC aquest servei que diferents ajuntaments ja han provat que valida, ara l'estem intentant, diguéssim, fer un servei comú per desplegar-ho a tots els ajuntaments de Catalunya. No t'explicaré les coses internes ara en 30 segons, però té la seva complexitat interna. Hola Miquel, yo quería preguntarte sobre el EIDAS 2, que diciembre del año que viene ya entra una parte, en el 27 a full, en el sentido de qué podrá aportar la identidad digital autosoberana descentralizada, en el sentido de poder tener en tu wallet ciudadano muchos de esos datos que nos piden, además del DNI, el título universitario, el carnet de conducir, la tarjeta sanitaria, etcétera, etcétera. Però, un moment, però es diu que és es diu, l'anomenen autosoberana i com? Autosoberana i descentralitzada, però no ho és. Nosaltres que estem proveint de serveis d'identitat digital tant a la ciutadania de Catalunya com als empleats públics i càrrecs electes no fem servir ni sobirana ni descentralitzada, tot i que després ja veurem si el desplegament ho permet o no ho permet. Però el wallet europeu, aleshores hi ha un reglament europeu, igual que hi ha el de protecció de dades o el de governança de dades, n'hi ha un d'identitat digital. I aquí la veritat és que s'ha fet força millor. Ja es va fer un intent d'identitat digital europea fa més de 10 anys, va ser un fracàs absolut, el diem a l'EIDAS 1, ara es fa el 2, que està molt més ben enfocat. Bàsicament, per què ha de servir això? Ha de servir perquè tinguem una aplicació en el nostre mòbil, que li diem una cartera digital, un wallet, que una vegada fet un procés d'identificació inicial et podràs identificar amb aquesta app a diferents serveis. La gràcia que té, respecte al que tenim ara, podràs identificar-te en serveis públics, però per això ara ja teniu diferents mecanismes, però també la mateixa identitat digital pels serveis privats. Ara mateix, si algú de vosaltres té l'IDCAT mòbil, o té el clave PIN, o té un certificat digital, és molt fàcil identificar-te amb el sector públic i amb el sector privat és molt complicat, perquè no està extès, no te l'accepten, etc. Això és un avantatge perquè voldrà dir que tenim un únic sistema d'identificació digital que en temes d'inclusió digital aporta avantatge al ciutadà. Amb un sol sistema podrà accedir tot. I la segona part és que en aquest wallet et podràs anar a les diferents administracions públiques, el ciutadà tindrà el dret d'anar a diferents administracions públiques i sector privat i dir, escolta, les meves dades del títol de la família nombrosa o les meves dades del padró me les guardo amb el meu mòbil, o les meves dades del meu compte bancari, del banc, me les guardo amb el meu mòbil. Les meves dades del consum d'aigua també me les guardo. I quan s'hagi de compartir dades amb l'administració, amb el wallet, tu podràs decidir quines comparteixes i quines no, i de totes les dades que hi ha en aquests carnets, si només comparteixes les imprescindibles per cada cas. I es posa l'exemple típic d'entrar a una discoteca, si és major de 18 anys, en lloc d'ensenyar tot el DNI, tu ensenyaries el teu wallet i diries que només comparteixes l'edat, ni l'any de naixement, l'edat, l'any de naixement i ja està. Es posa aquest exemple. Aleshores, des del punt de vista de privacitat, això portarà noves oportunitats per facilitar, diguéssim, els drets de la ciutadania a la compartició de dades. Però això és complementari tot el que he dit. Continuarà havent-hi interoperabilitat entre administracions perquè aquests 75 milions d'intercanvis continuaran existint. Simplement que podrem fer-ne més. Doncs moltes gràcies Miguel, moltes gràcies Gerard, moltes gràcies per ajudar-nos a entendre això. Volia aprofitar... Gràcies. Sí.